Amb els anys que porto fent habilitats comunicatives, m'he adonat que tan important com explicar què és l'alfabetització multimodal és explicar el que no és. L'alfabetització multimodal no és sinònim d'integració de tecnologia en l'educació. Sí que és veritat que la tecnologia està omnipresent en les nostres vides i que permet la integració de diferents llenguatges, llenguatge visual, auditiu, verbal, però el que hem d'entendre és que la comunicació sempre ha estat multimodal, a través dels gestos, a través de la mirada, tot allò que fem servir per complementar el contingut del que estem dient. L'alfabetització multimodal tampoc és un mètode d'ensenyament. No ens diuen com hem de fer les coses, quines eines hem de fer servir o l'ordre, per exemple, que hem de fer servir per arribar al nostre objectiu pedagògic. I, si us plau, no és una barreja de mètodes tradicionals amb mètodes contemporanis. No és una barreja d'eines analògiques amb eines digitals. Ara ja sabem que l'alfabetització multimodal no és insertar tecnologia en l'educació, no és una barreja de mètodes tradicionals i contemporanis o d'eines analògiques i digitals. No és un mètode en si mateix. Qui estigui buscant una recepta, aquí no trobarà res, perquè l'alfabetització multimodal és un corrent pedagògic. Què vol dir això? És una manera de pensar, d'entendre, de replantejar la realitat. Els que tenim una comprensió multimodal de la realitat i del procés comunicatiu, entenem que ens comuniquem fent servir diferents llenguatges, visual, auditiu, verbal, però, sobretot, pensem que tots són igualment rellevants. Això ens porta a entendre que definir l'alfabetització com aprendre a llegir i escriure no és suficient. Tampoc és suficient pensar en l'alfabetització com un estat. Estic o no estic alfabetitzada? No. Hem d'entendre que l'alfabetització és un procés que dura tota la vida. La principal preocupació de l'alfabetització multimodal és atendre les necessitats educatives de la societat contemporània. Quines necessitats són aquestes? Creativitat, flexibilitat, treball en equip, capacitat crítica i reflexiva. Aquestes són només algunes de les capacitats que els aprenents del nostre temps han de desenvolupar. Llegir i escriure bé cobren més rellevància que mai, però hem d'entendre que ja no són suficients per definir les habilitats d'una persona preparada per als reptes de la societat contemporània. Ara hem de llegir i escriure bé, però també hem de ser capaços d'integrar diferents llenguatges audiovisuals a través de les eines pròpies del nostre temps. Hem de ser capaços de parlar en públic, entenent que el que diem i fem a les xarxes socials, per exemple, amplia la nostra percepció del que és parlar en públic en l'actualitat. El llenguatge verbal escrit ha tingut històricament un lloc privilegiat en els nostres sistemes educatius. No és gens difícil d'entendre, però, que molta gent que sap llegir i escriure està actualment exclosa de processos culturals, econòmics i socials en la nostra societat. L'escletxa digital, llavors, l'hem de qüestionar. No només té que veure amb la disponibilitat de dispositius, de mitjans. Evidentment que disposar de dispositius és important, és un primer pas, però la capacitat de fer servir aquests mitjans defineix la nostra concepció d'alfabetització actualment. Actualment, l'alfabetització té més que veure amb la capacitat de trobar, entendre i negociar informació per fer-la disponible a la resta de la ciutadania, fent servir mitjans i llenguatges propis del segle XXI. Després de tota aquesta reflexió que hem anat fent, crec que ja estem en condicions d'entendre que l'alfabetització multimodal és un corrent filosòfic, una forma d'entendre la realitat que ens convoca a tenir una visió més complexa dels processos comunicatius. Comunicar no és només transmetre informació i aprendre no és una activitat passiva. Tant quan aprenem com quan ensenyem, fem eleccions, més o menys conscients, però totes significatives.
Per concloure, voldria dir que els educadors que estem compromesos amb models de societat més justos no ens podem permetre confondre educació amb reproducció. La possibilitat de transformació del món i de la realitat d'un mateix passa per la plena participació en la societat contemporània. Repte. Quantes vegades la professora ha dit alfabetització multimodal? Que el contingut del que estic dient. I a més d'alfabetització multimodal, també apreneu el català brasiler, que és una variant nova que esteu coneixent aquest curs. I la música no està pas malament.